Per tal de rendir òptimament, és convenient que cada sessió no dure més de 30 minuts i relaxar la vista després de cada exercici. Si estàs realitzant el curs de manera intensiva, descansa cada mitja hora. Per calcular la velocitat mecanogràfica, el programa del curs té en compte dos moments exactes: el moment en el que prems la primera tecla de l'exercici i el moment en el que prems la darrera. En tot aquest espai de temps, has de concentrar-te totalment en l'escriptura. Has d'estar pendent de la pantalla i posar tots els teus sentits en l'exercici que estàs fent. Repeteix mentalment cada tecla que vas prement i no t'atures si comets un error. A, espai, L, A, S, A, Ñ, A, S, espai, D, A, Ñ, A, D, A. En acabar cada exercici, relaxa't un instant, especialment la vista, per evitar que els ulls s'escalfen, s'assequen, se't posen rojos o et piquen. Obre i tanca els ulls unes quantes vegades. Mira per la finestra cap a la llunyania durant uns segons. Relaxa els dits de les mans i els braços. Respira profundament. Si et desconcentres, interromps l'escriptura, et distraus o apartes la mirada de la pantalla, prem el botó Repetir exercici. Cada classe no hauria de durar més de 30 minuts. Si per qualsevol motiu necessites o desitges practicar durant més temps, realitza descansos d'almenys 5 minuts cada mitja hora. Comprova que tens bona il·luminació i ventilació. Tanca els ulls uns instants. Aixeca't i realitza uns breus estiraments i automassatges. Els teus ulls i la teva esquena ho agrairan. Ànim! Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com.
Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.